El president José Montilla ha visitat avui el nou Saló de Moda Urbana Contemporània de Barcelona, de Brandery, una fira creada amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona, la Cambra de Comerç i el Departament d'Innovació, Universitats i Empresa de la Generalitat. El cap del govern català ha fet un recorregut pels diferents estants de moda, acompanyat per representants de les entitats organitzadores. José Montilla ha conversat amb alguns dels dissenyadors que participen a la fira i s'ha interessat per l'actual situació que viu el sector i de la seva projecció cap a l'exterior. El president català també ha volgut conèixer la resposta del públic en el segon dia del Saló d'aquest nou certamen de moda de Barcelona, un esdeveniment que dura 2 dies i pretén ser bianual. Un total de 113 marques participen en aquesta fira de moda urbana. Totes elles han presentat les col·leccions de la temporada primavera-estiu 2010. De Brandery té una forta presència internacional. El 45% de les marques que hi participen són estrangeres. En els 2 dies de saló s'espera que unes 10.000 persones passin pels diferents estants del pavelló número 7 del recinte de Montjuïc.